Bueno, bona nit a tothom i benvinguts al Museu d'Arqueologia. Jo m'agradaria explicar una mica tot el que hem fet aquí al voltant de la Draga. També agrair la col·laboració imprescindible del Museu Arqueològic de Banyoles, sense el qual no hi hauria exposició, evidentment, perquè ha fet un esforç notable en cedir totes les peces. Vull dir que això és un cas d'aquests excepcionals que una exposició es basa en una sola col·lecció, per tant, és un tema important. Agrair també a l'UAB per la col·laboració que han tingut i en el CSIC. Vull dir que són, diguem, els partners científics també que han fet possible l'exposició. I després jo també voldria agrair també a l'Ajuntament de Banyoles, a la Diputació de Girona, etc., per la col·laboració en l'edició del llibre i en tot plegat. Una mica el concepte que hem tingut a l'hora de muntar l'exposició de la Draga no ha sigut només fer l'exposició, sinó que aquesta tingués diverses vessants. Hem volgut tenir una exposició central, que ara de moment tancarem el 18 de febrer aquí a Barcelona i després es passarà a fer Girona. Després també hem volgut fer una exposició més reduïda perquè itineri bàsicament per Arqueoxarxa i per altres centres del territori, per tant, que la visualització no sigui només en nuclis urbans importants, sinó que es vegi al llarg de tot el territori. Crec que, a veure, les itineràncies que estem fent en Arqueoxarxa acaben durant 3 anys, per tant, sí que jo crec que és una presència en el territori ben extensiva. I després, a nivell de presentació científica i de presentació, diguem, divulgativa, també hem fet 2 formats que jo crec que són importants. Un és el que presentem avui, que és el catàleg aquest de l'exposició, que jo crec que ja ens en parlarem després, que és un esforç notable, perquè a més és que els autors, que els tenim aquí presents, que després parlaran a la taula, han fet el catàleg en un temps rècord, vull dir que hi ha hagut un esforç notable, i després també hem fet un e-book que ha fet el Gabinet Tècnic de la Generalitat de Catalunya i que no sé si avui o demà ja penjaran al seu web i després nosaltres linkarem des del nostre web en la web del departament. Per tant, tothom podrà veure aquest e-book el que és l'exposició en imatges. Podran veure, consultar la gent els vídeos que hi ha a l'exposició, podrà veure el que hi ha a l'exposició, podrà veure una mica a través del web. Per tant, jo crec que tot plegat és una presentació força completa, que s'ha treballat diversos aspectes de la Draga. Jo sempre ho dic, la Draga té un mèrit, que té un equip extens, per tant, jo sempre dic que és la suma d'intel·ligències, i això jo crec que és un element molt important per tenir bons resultats, i en aquest cas jo crec que això ha sigut excel·lent. El fet de que hi hagin diferents institucions que s'aboquin en un mateix projecte i el fet de que hi hagin diferents científics i diferents experts que s'aboquin en el mateix projecte, això dona resultats com els que hem vist. I també hem de dir que, evidentment, la Draga no deixa de ser segurament un jaciment neolític, el millor neolític de Catalunya, dels millors de Catalunya, però segurament un dels millors europeus. Per tant, estem jugant en un producte realment potent, i això, en tot cas, ja ens en parlaran després els científics, els arqueòlegs que porten l'excavació, és el que li dona aquesta potencialitat. Altres coses veurem després si és possible altres itineràncies, hi ha l'exposició de format gran, que segurament són itineràncies que ens acabaran arribant peticions, després haurem d'estudiar aquestes peticions, bàsicament haureu de ser des del Museu de Banyoles els que haureu de decidir si compleixen els requisits que vosaltres demaneu o no els compleixen. Però vull dir que jo crec que és un muntatge que s'ha fet i que crec que té un llarg recorregut, i estic segur que tindrà un resultat i haurà contribuït posicionar millor, almenys més popularment, perquè científicament ja ho estava, el tema del jaciment neolític de la Draga. No? I jo crec que darrere del jaciment neolític de la Draga també s'haurà posicionat encara més també la ciutat de Banyoles, que Déu-n'hi-do que ja estava, però bueno, no va gens malament fer una mica més. Per tant, jo, si us sembla, ho deixaria aquí, i a mi m'agradaria passar-li la paraula a l'alcalde Banyoles, que ha tingut
el detall d'acompanyar-nos en aquest acte, de la mateixa manera que també es va acompanyar en l'exposició. Per tant, us passo la paraula. Bé, moltes gràcies a vosaltres, Manel, per convidar-nos, i també agrair la presència d'en Josep, el director general, que també és un més de la família ja banyolina i de la família sobretot del patrimoni cultural del nostre país, com així també doncs, agrair la gent del director dels museus i de la cap de l'àrea de cultura del nostre ajuntament i tota la gent que avui ens acompanyeu. Bona tarda a tots. Gràcies a vosaltres per aquesta amable invitació, gràcies a vosaltres, no a la ciutat de Banyoles, sinó gràcies a vosaltres de voler fer aquesta exposició, gràcies a tothom que ha fet possible, doncs no només des de les excavacions fins a la conservació d'aquestes peces, fins també doncs, al fer l'exposició i també doncs, elaborar aquest llibret, aquest llibre, aquest catàleg d'aquesta exposició. Jo vaig dir-ho el 16 de setembre, i ho repeteixo avui, que el jaciment neolític de la Draga, el parc de la Draga, la veritat és que neix fa relativament poc, 25 anys enrere, amb motiu dels Jocs Olímpics, ja ho vaig explicar, de que això eren camps i eren horts, i el que es fa doncs, és amb aquesta, el haver de fer la Villa Olímpica i el parc de la Draga, l'eixamplament de l'Estany, l'allargament de l'Estany, etc., el que fa és que aquella zona es converteixi en un gran parc de 80.000 metres quadrats al parc de la Draga, i dintre aquí es tropica aquest jaciment que llavors s'ha pogut excavar any rere any, i molta gent s'ha excavat, molta col·laboració de molta i molta gent i de moltes institucions que cal agrair, l'UAP sobretot, el CSIC també, i les aportacions de la Diputació, mateixa col·laboració del Departament, del Museu d'Arqueologia, han fet possible doncs, que realment any rere any doncs, aquest fos un jaciment que s'excavés i que hi hagués molta gent de diferents indrets, també no només del nostre territori ni de l'Estat, sinó que també doncs, gent d'Europa, gent d'Amèrica, en definitiva gent de tot el món doncs, que ha estat interessada amb la Draga i alhora amb les seves excavacions. Al final és cert que el jaciment de la Draga, tot i que té 25 anys, doncs, i que cada any s'ha pogut fer aquestes excavacions, al final és que s'han trobat una gran quantitat de peces, i una gran quantitat de peces, i la conservadora aquí que t'havia dit, perdona, i una gran quantitat de peces que al final també el museu, i tu en especial, el que feu és tenir cura d'aquesta conservació. Peces que, per altra banda, han estat de molt bon estat, perquè quasi totes, el capa freàtica de l'Estany està molt amunt, i per tant, totes han estat ben conservades, han estat totes sota aigua durant aquests 7.000 anys, i el que sí doncs, que ha passat és que una gran riquesa, bones troballes, gran quantitat de peces, bon estat de conservació, a vegades ha estat més difícil mantenir la conservació en el propi museu, però la veritat és que això no ens permet a Banyoles de cap manera exposar-les totes. I per tant, aquesta és una exposició inèdita perquè la gran majoria de les peces que aquí s'exposen doncs són peces que no han sortit mai dels magatzems. No? I per tant, que la gent en pugui gaudir, ens pensem, des dels museus, des de l'Ajuntament, en definitiva la ciutat també, que és bo que puguem haver fet aquesta exposició, és bo que aquestes peces els hagin pogut treure, ensenyar, i alhora pensem que això doncs és a vosaltres que us tenim que agrair que hàgiu volgut que aquí al Museu d'Arqueologia hi féssim aquesta gran exposició de peces inèdites del jaciment de la Draga. Per altra banda, també ens alegrem que el mes d'octubre pugui anar a Girona, el mes de març vagi a Girona, i el mes d'octubre puguem fer aquesta més reduïda a Banyoles, perquè hi ha gent que també ens demana que Banyoles aquesta no la podem inhibir perquè no tenim l'espai adequat per poder-ho fer, que també ens agradaria, però alhora doncs, en farem una de més reduïda, que després serà itinerant, itinerant per al nostre país. També hi ha peticions que analitzarem bé, però que la finalitat de Banyoles no és que aquesta exposició quedi limitada en el lloc, també, sinó que amb tota la seguretat que ha de tenir doncs, es pugui ensenyar i puguin doncs, itinerar arreu que sigui interessant, que ens ho demanin, que facin la petició doncs, mantinguent la conservació adequada com no pot ser d'altra manera. Per tant, avui és un dia també d'alegria i de satisfacció perquè aquestes peces
que al final doncs, han sortit per primera vegada, que s'han exposat aquí, però que molta gent, ha passat molta gent, que per tant és una cosa que també ens ha d'alegrar, però per altra part doncs, també hi haurà gent doncs, que no ha pogut venir i en canvi amb aquest catàleg també podrà veure la riquesa del jaciment doncs, de la Draga. I per altra part, doncs també, quan es ve Banyoles, no, a part de veure les peces en el museu, també hi ha doncs, el parc, i el parc amb les seves cabanyes, doncs, que en definitiva volen també representar el que fa 7.000 anys, doncs, com vivien aquesta gent doncs, a casa nostra. Per tant, que es pugui difondre i quan també es difusió sigui possible, doncs crec que millor, doncs, i per tant nosaltres avui és els que hem d'estar agraïts i estic agraït a tothom que ho ha fet possible des del nivell tècnic doncs, fins a la impressió amb aquesta també impactant portada adient per als dies que estem passant també al nostre país, doncs penso doncs, que és una bona cosa i per tant nosaltres n'estem contents, n'estem satisfets i n'estem agraïts. Moltíssimes gràcies. Bé, bona nit. Deia l'alcalde que moltes persones avui voldrien estar aquí i no hi poden ser. Jo us asseguro que hi ha una persona que avui volia estar aquí que no hi ha pogut ser de cap de les maneres, que és el nostre conseller de Cultura, en Lluís Puig. Jo ahir li vaig escriure un correu explicant-li que venia amb aquest acte, amb el seu nom. Perquè aquest és un projecte important, el de la Draga de Banyoles. Aquest és un dels jaciments importants al nostre país, d'una grandíssima singularitat. No cal que us ho expliqui, ho coneixeu millor que jo. Però des de govern fa temps que en tenim consciència d'aquesta importància. Avui els demanava a la subdirecció del Patrimoni Arqueològic i Arquitectònic que m'afessin una mica un estat de lo que han estat tots aquests anys. No? Penso que la primera intervenció és l'any 90, i després s'accelera a partir de l'any 95 i des d'aleshores han estat campanyes anuals continuades amb major o menor intensitat, amb una inversió també important en aquest tipus de jaciments de més de 300.000 euros d'ençà dels anys 90. Per tant, jo penso que la importància del jaciment està clara. Ha anat creixent, evidentment les troballes excepcionals que han anat apareguent han mostrat quina és la singularitat i aquest potencial i bé, i el camí que queda. Des d'aquest punt de vista, insistir-vos en aquesta consciència que tenim des de govern de la importància del jaciment, aquest compromís amb la continuïtat de treball amb aquest jaciment, que probablement jo avui us podria haver, podríem estar celebrant la seva declaració com a bé cultural d'interès nacional. De moment el tenim incoat, no hem pogut anar més enllà, també podeu imaginar, perquè a mi que signi aquesta declaració segons qui, doncs prefereixo esperar uns mesos i si cal uns anys. Però el dia que declarem la Draga serà perquè la declara el govern legítim d'aquest país. Aquest projecte, del qual avui presentem un resultat important, que és un catàleg que recull una síntesi dels treballs de recerca, de les peces més singulars, que avui ho estava llegint quan tornava de Tarragona al cotxe i veia que barrejava des d'una orientació d'alt nivell científic, d'una gran qualitat científica, amb una veritable voluntat divulgadora. És a dir, és un catàleg que també pot ser apreciat per persones que no únicament siguin especialistes del tema. Això em sembla un dels punts interessants del llibre que proposem. I està bé que hi hagi aquest llibre, i està bé que hi hagi aquesta exposició, perquè de fet amb aquest exemple que deia el director hi ha una seqüència de treball que em sembla especialment ben feta i que hauria de ser un model de treball per a moltes d'aquest tipus de projectes que es desenvolupen en el país. És a dir, a la base de tot hi ha d'haver-hi una recerca científica de qualitat, amb uns partners d'altíssim nivell capaços de desenvolupar aquest treball amb totes les exigències que un jaciment d'aquestes característiques, que qualsevol jaciment demana. Evidentment, això, tot aquest equip científic, amb la gent que hi ha participat del CSIC, de la Universitat Autònoma de Barcelona, del Museu de Banyoles, el Museu Comarcal de Banyoles, del Museu
d'Arqueologia de Catalunya, doncs li han donat aquesta base científica. Però això avui en dia no pot quedar aquí. Una empresa d'aquestes característiques ha de tenir una rendibilitat social, ha de tenir una rendibilitat cultural en primer lloc, i si en pot tenir-ne altres rendibilitats en altres camps, en altres dimensions, doncs també és bo que hi sigui. Per tant, aquesta seqüència de començar per una recerca en profunditat, una anàlisi, un estudi que es concreta en una exposició amb una altíssima vocació divulgativa i que a més es pensa fins i tot en una dimensió itinerant pel país, em sembla que des del punt de vista del que és l'administració pública és el model que hem d'encoratjar i que hem de seguir. Per tant, us felicito a les institucions implicades, a les persones, perquè aquí també hi ha moltes persones que hi heu deixat moltes hores de treball, molta il·lusió, molt d'esforç, i que normalment no es veu. Jo, evidentment, com que soc home del vostre sector, sé el que hi ha darrere d'un llibre com aquestos, i per tant ho valoro d'una manera molt especial. Vull dir també aquí, vull fer un esment a la participació, a la implicació intensa de l'Ajuntament de Banyoles i també de la Diputació de Girona en tot aquest projecte. És també un dels aspectes modèlics d'aquest projecte, aquesta entesa institucional, aquesta voluntat de concertació de recursos amb un objectiu científic, cultural i fins i tot de desenvolupament turístic, com és el que em pot sortir de tot això. Segueixo molt de prop i amb molt d'interès tota la seqüència d'explotació interpretativa del jaciment i el futur Museu de Banyoles, que espero que aviat tinguem el goig de poder inaugurar amb aquesta col·lecció excepcional, que probablement el situa com un dels museus d'arqueologia més interessants, jo diria, del continent europeu. Per tant, moltíssimes gràcies, torno a repetir, a les persones, a les institucions que us heu implicat en aquest projecte, un projecte, com us dic, que té encara un llarguíssim recorregut, em sembla que queda molt per excavar. En tot cas, el situem amb la prioritat que ha de tenir, i des d'aquí us dono el compromís del govern que continuarem tirant endavant, com us deia, perquè això sigui una gran satisfacció per la comunitat científica del país, però també pel conjunt de la ciutadania. Cedirem la taula als arqueòlegs. Bona tarda. Bé, primer moltes gràcies a les autoritats per les paraules que heu esmerçat pel jaciment. Això ens congratula a tots, a tota la gent que treballem, tant institucions com moltíssima gent que treballa en el jaciment. I de fet, des d'aquí, no sé si ho veieu, però la sala està plena, això fa molt de goig. Vol dir que el jaciment també desperta un especial interès que nosaltres, com responsables de la recerca del jaciment, això ens plau moltíssim. El llibre, que és un llibre de l'esforç de moltíssima gent, ha estat dedicat especialment a una persona, i ara vull fer un esment especial a un bon amic que malauradament es va deixar el desembre de l'any passat. Això no podíem presentar aquest llibre, sobretot per la comunitat d'arqueòlegs del nostre país, que pràcticament tothom el coneixia. No podíem presentar aquest llibre sense fer un petit esment. Faré un petit esment de l'Oriol Mercadal, que tenia una relació molt estreta amb pràcticament amb tota la gent que treballàvem, que treballem al jaciment de la Draga. El motiu perquè ho fem és perquè ens coneixíem molt i perquè érem molt bons amics. De fet, la relació amb l'Oriol i amb l'equip de la Draga es remunta fa 25 anys, quan demà d'en Josep Terrús, a la Júlia Chinchilla, corrien per l'Empordà, excavant dòlmens i excavant Can Isaac, que ara fa poc s'ha publicat en una monografia d'aquesta casa.
I, de fet, posteriorment, la carrera de l'Oriol va anar a petar diverses coses, per exemple, el neolític havia estat en la seva ment. De fet, és un referent també en relació al neolític. De fet, l'Oriol era un arqueòleg poc habitual. De fet, és una rara avis, des del meu punt de vista, perquè quan parlaves amb ell sempre desconcertava perquè parlava del passat, de l'entorn, però més aviat des d'una posició més humanista. Tenia una inquietud polièdrica. Podies parlar de música d'època medieval, de neolític, de paleolític superior, de qüestions de museografia, de bolets i d'antropologia. I de fet, antropologia, l'Oriol es va formar aquí, en molt bona part. De fet, en els anys 80 fins als principis del 90, l'Oriol Mercadal va tenir una intensa col·laboració en aquest museu, en el laboratori d'antropologia, que en aquells moments estava comandat per el doctor Campillo. De fet, ell va fer estudis de la Sargantana, de la Bòbila Madurell, que el coneixia molt bé, i de molts altres jaciments. En l'Oriol va néixer el 63 a Barcelona, i però a principis del 90 se'n va anar a la Cerdanya, i de fet va ser acollit a la Cerdanya, i va passar a ser el director del Museu Cerdà, i la seva activitat, que és molt, molt gran, no intentaré ni fer una glossa ni molt menys, perquè tampoc és exactament el moment, però, entre altres, per exemple, va coordinar i col·laborar en projectes de recerca, alguns de bon impacte en el país, com per exemple en relació al jaciment de Montlleó, o el Castelló de Bolví, on va ser l'element capdalt. De fet, aquesta fotografia és del Castelló de Bolví, un element capdalt per impulsar la consolidació del centre d'interpretació del Castellot. Bé, seria molt costós i necessitaríem, per la seva característica, com era l'Oriol, necessitaríem un acte monogràfic per glossar la figura de l'Oriol. I només volia ser un esment, perquè no podíem deixar l'oportunitat. I crec que s'ho mereix. Un record al nostre amic Oriol, la seva família i, evidentment, a la sala. L'acte continuarà. Nosaltres creiem que era important poder fer aquest esment. I l'Oriol, que era una persona molt vital, una persona amable, divertida i tot plegat, segur que hagués agraït aquest passe de diapositives que us passaré. És un passe de diapositives sobre la draga des dels principis del 90, on veureu bàsicament gent que reflexa el que és el jaciment neolític de la draga. Algunes gracioses. Alguns dels que estan aquí es sentiran una mica incòmodes, però com aquesta reflexió que farem ara nosaltres amb en Xavier Terrades, del CSIC, la Raquel Piqué de la Universitat Autònoma de Barcelona, farem una reflexió sobre el catàleg, que és un... i aquestes imatges us ajudaran també a pair una mica també el que direm. El llibre és un llibre que té 181 planes i s'organitza, primer té tres presentacions institucionals, que han estat ben treballades, les podeu llegir i donen el clau, i després hi ha 21 breus capítols que s'estructuren de forma similar al que s'articula l'exposició. Però el que hem fet una mica és donar-li més contingut, evidentment, aprofundint els continguts amb un llenguatge que hem volgut que sigui proper i entenedor. També hi ha dos resums extensos en castellà i en anglès, que també ens aproxima també a lectors d'altres llengües, i després una selecció de bibliografia publicada, una petita selecció, i un extens catàleg fotogràfic de 272 peces arqueològiques. De fet, en aquest sentit s'ha volgut fer un esforç molt important en relació amb les fotografies, i de fet hem d'agrair al fotògraf, al Salvador Comalat, que ha fet un treball excel·lent, i evidentment l'ajuda de l'Andrea Ferrer, la conservadora del Museu Arqueològic de Banyoles, i en Joan Frigola, que en tot moment es van donar suport enorme perquè pogués fer una tasca ingent de fotografia de 272 objectes. Una de les coses que s'ha de destacar i una cosa que es veu en el llibre és la participació de moltíssima gent. De fet, es parla una mica de la vitalitat, de la participació. Són 35 autors, en podria haver estat uns quants més. Són 35 autors, arqueòlegs, que posen una mica al dia el que coneixem sobre la draga. I una mica és un resum, d'acord que és de difusió, però és d'alta difusió, i es posa una mica el que sabem una mica d'una draga. I de fet els capítols, veureu que molts estan redactats per molta gent, que això també ens parla de la cooperació entre l'equip per poder treballar de forma transversal, que no podia ser d'una altra manera en relació al jaciment de la draga. I de fet, des d'aquí he d'agrair l'esforç a tots els autors, perquè aquest catàleg, com deia bé el director, s'ha fet en temps estrès, en poc més de 4 mesos, 5 mesos, s'ha pogut fer. I això no s'hagués pogut fer si no hagués tingut un equip tan vital com l'equip de la draga.
Doncs la Cati Agué, la Basilica Andreaki, en Ferran Antolín, la Marian Berriuete, l'Anna Berrocal, l'Àngel Blanco, l'Igor Bogdanovic, l'Àngel Bosch, la Montserrat Buch, en Ramon Buixó, en Sergi Sabrián, la Júlia Chinchilla, l'Ignacio Clemente, Sílvia Comelles, David Cuenca, Miriam de Diego, Irene García, Lluís García, Juan Francisco Gibajo, Oriol López, Ricard Marlaska, Millán Mozota, Núria Morera, Vanessa Navarrete, Mónica Oliva, Jordi Rebelles, Juan Antonio Rodríguez, Susana Romero, Rafael Rosillo, María Sáñez, Josep Tarrús, Esther Verdum i nosaltres. Molta part d'aquesta gent s'ha dedicat en els últims anys, pràcticament, uns quants d'aquests, si no és full time, pràcticament molta part de la seva vida en treballar al jaciment de la Draga. I això per la gent que treballa en el jaciment, per nosaltres és molt important i ens parla una mica de la qualitat de la gent també i també de l'esforç que estan fent. Una bona part de les imatges realitzades de l'obra són inèdites o bé s'han realitzat específicament per aquest llibre. I en aquest sentit hem emprat també els recursos que s'han utilitzat a la museografia, com per exemple el magnífic grafisme de la Marta Carreter i també les imatges de la Tere Moral. De fet, aquesta obra s'afegeix a una extensa bibliografia. Ara ja tenim 3 monografies publicades dintre les sèries del cas, n'estem preparant una que apareixerà l'any 18, tenim un petit llibre que es va publicar en una sèrie de l'Ajuntament de Banyoles, els quaderners de Banyoles, que també, i aproximadament més de 100 publicacions, algunes del nivell científic, i d'altres que no són d'alt nivell científic internacional, però per nosaltres tenen molta importància, com podria ser aquest catàleg. De fet, aquest catàleg jo penso que ens aporta un diferencial amb el que havíem fet fins ara. Sí. Bé, aquest catàleg jo crec que és una mostra, no, del que hem volgut fer a nivell de presentar els resultats de la recerca durant tots aquests anys al conjunt de la societat. No està pensat per un públic especialitzat, o sigui, aquí crec que hi ha molts arqueòlegs, veig moltes cares conegudes, no esperin trobar aquí llistats ni taules ni dades descriptives. O sigui, el que hem intentat és precisament utilitzar un llenguatge més proper a el que són la gent que veiem, que creiem que ve a l'exposició li pot interessar. Per això hem tractat temes de manera transversal, tampoc tenim aquests estudis típics de l'arqueologia, la descripció de la ceràmica, la descripció de les pedres, la descripció del conjunt faunístic, sinó que hem intentat utilitzar tot el coneixement que s'ha generat al llarg d'aquests gairebé 25-27 anys, ja no sé, ja em perdo, tot el que hem generat al llarg de tots aquests anys, fer una síntesi per explicar tot el que sabem fins ara sobre com era aquesta societat neolítica. Quines seran les seves característiques a nivell d'organització, a nivell d'economia, de l'espai on vivien. O sigui, intentar aportar el coneixement, en definitiva, al públic general. Això sense perdre, per suposat, el rigor científic. O sigui, no, el fet de divulgar no vol dir ni molt menys simplificar o vulgaritzar el discurs, sinó que tot el contrari. Hem intentat que aquesta síntesi fos el més exhaustiva possible de tot el coneixement que hem tingut fins a l'actualitat. Han sigut gairebé 30 anys d'investigació, i aquests 30 anys la veritat és que han donat molt de sí. Potser una persona que ens pot dir molt com ha sigut aquesta història de l'excavació durant 30 anys és en Toni Palomo, que ha estat excavant des del primer dia pràcticament. No? Pràcticament. Encara recordo el dia que ens van comentar, estudiàvem, no sé si estava a l'Autònoma o a l'Autònoma, a la Universitat Autònoma ja estudiava, segon cicle, quan es feia segon cicle, i em diuen: Josep Tarrús ha trobat un jaciment al costat de l'Estany. I tots van anar a córrer a veure el jaciment que havia trobat en Josep Tarrús. I la imatge és molt diferent de la que podeu trobar avui en dia al jaciment. Alguns d'aquí, per exemple, veig que riu en Ramon Ten, perquè segurament ho va viure molt de prop, la Racel i molts de companys d'aquí. Doncs jo tinc la imatge d'en Josep Tarrús, en Pep, embogit per sobre del jaciment, recuperant restes que apareixien per tot arreu. I allò era un aiguamoll. Ben bé un aiguamoll, no havien passat màquines, que per sort es van poder aturar, de seguida l'Ajuntament de Banyoles va entendre que s'havia de fer una diagnosi per veure el que s'havien trobat. I aquest treball que es va començar l'any 90, doncs una petita intervenció de 4 persones, amb la Viviana Agustí, amb en Sagrera, la Júlia Chinchilla des del primer dia, amb Josep Tarrús, van començar a treballar i és l'inici de l'excavació arqueològica. Però aquesta excavació arqueològica
en aquests 20 i quasi 30 anys, podem dir quasi 30 anys que se treballa, ha patit, diguéssim, unes transformacions enormes a nivell metodològic de treball. Quan en Josep Tarrús, l'Àngel Bosch i la Júlia Chinchilla s'enfronten a l'excavació d'aquest jaciment, no saben què es trobarien. De fet, ells no poden modular, no poden saber quin és el jaciment arqueològic. Primer, perquè no s'hi acabaven imaginar realment que el que havien localitzat en l'any 90 esdevindria el que és avui en dia. Un jaciment que té una conservació, unes dimensions, que en aquells moments, en l'arqueologia catalana, en l'arqueologia de l'Estat, no estaven preparats. I després no estaven preparats metodològicament. I de fet, ells van fer un esforç enorme per posar-se al dia, quan van començar a aparèixer els primers pilars de fusta, a l'any 91, van començar després a voltar per Suïssa, se'n van a Suïssa, van al sud d'Alemanya, tot plegat per entendre una mica què s'havia de fer. Perquè sí que havien llegit i coneixien molt els jaciments lacustres centroeuropeus, alpins, però no coneixien el que s'havia de fer. I es va fer un esforç. I aquest esforç és un esforç continuat, perquè encara avui en dia, el dia a dia de l'excavació, ens fa millorar la recerca metodològica i és un aprenentatge continu per entendre a nivell estratigràfic, a nivell cronològic. I de fet, avui en dia encara tenim una bateria de preguntes que estem intentant resoldre, però són preguntes que a vegades per abordar-les són una mica difícils. Per exemple, el tema cronològic o el tema estratigràfic. Sí, estem parlant de gairebé 30 anys de recerca i la disciplina ha canviat tant com o més que hem canviat nosaltres mateixos, no? I llavors doncs, les tècniques que es feien servir doncs, a l'inici de les excavacions i les que es fem servir ara doncs, són molt diferents. Valgui només a nivell d'exemple, per exemple, doncs, les primeres datacions absolutes que es feien a la draga amb el mètode del carboni 14 convencional doncs, donava una forquilla de variació de les mostres d'uns 150 anys. Ara, mitjançant el mètode de l'accelerador de masses, doncs, estem obtenint datacions amb que aquesta forquilla de variació de les datacions de desviació s'ha doncs, reduït a uns 30 anys, amb la qual cosa doncs, és un avenç doncs, molt, molt considerable, ja que ens ha permet precisar molt bé no, del moment d'ocupació del jaciment. Això mateix ens passa amb l'estratigrafia, de començar l'any 90 amb el tipus d'estratigrafies que es feien llavors, no, dibuixant els perfils, una mica els pendents i així, a les que fem ara, no, que agafem doncs, columnes senceres de sediment, tant de dins l'aigua com dels sectors més secs. Tot això doncs, fa que construïm el que anomenem una arquitectura estratigràfica, on anem ensemblant doncs, totes aquestes evidències i que ens permeten veure la riquesa del jaciment i alhora la seva complexitat, perquè és un jaciment molt divers, que té uns medis, micromedis molt diferents, amb aigua, amb sectors humits, amb sectors més secs, i això fa doncs, que cada sector del jaciment requereixi a vegades metodologies o tècniques específiques. Si bé doncs, el tret recurrent de tot aquest context doncs, al seu costat de l'estany justament és l'aigua, no? Que seria l'origen i el gran valor d'aquest jaciment, totes aquestes condicions humides, no? Que han possibilitat doncs, la riquesa del jaciment o la preservació d'aquestes restes tan impressionants. Sí, de fet aquesta conservació tan magnífica també genera una responsabilitat enorme. Hi ha dels mateixos arqueòlegs i la mateixa conservació després en el Museu d'Arqueològic de Banyoles. Perquè, de fet, quan es van començar a excavar la draga, els primers anys que van començar a aparèixer els primers objectes de fusta, els primers pilars de fusta, les primeres eines de fusta, que surten algunes fotografies aquí, la falç que s'ha exposada de forma preferencial a l'exposició que teniu a baix, no es tenien laboratoris preparats al país per poder restaurar-los de forma convenient. I, de fet, se'n van carregar amb el cotxe, no sé si això es pot dir, però se'n van anar a Suïssa i les van restaurar a Suïssa. Perquè no hi havia una altra possibilitat, no hi havia una possibilitat. I a partir d'aquest procés, i sobretot a partir del procés de treball en el jaciment, del treball continual del jaciment a la draga, i sobretot a partir de l'any 94 de la incorporació del Centre d'Arqueologia Subaquàtica de Catalunya, liderat per en Xavier Nieto, i les primeres excavacions, va provocar que el CAS, a part d'altres projectes que portaven en aquest moment, volgués desenvolupar una línia de conservació específica de matèries orgàniques. I a partir del, crec que és a partir del 97 o 98, que es té ja un liofilitzador, ja hi ha persones formades com l'Anna Jové i després la Cati Agué, que van fer els treballs de liofilització.
evidentment sense perdre el punt de vista de que el treball de camp, on sempre liderat per la Júlia Chinchilla, va realitzar totes les tasques de supervisió en el treball de camp, dels materials com apareixien i les línies metodològiques que s'havien de desenvolupar. Posteriorment s'han incorporat altres restauradors, com la Irene García, que treballa amb nosaltres des de fa uns anys en el treball de conservació dels materials. La conservació de la draga no és senzilla i, de fet, quan apareix un objecte en genera un estrès enorme a tothom. Als arqueòlegs, al Museu de Banyoles, a tothom es genera un estrès i molta alegria. Això sí que és veritat. Es dona molta alegria perquè és veritat que és són sorpreses que a vegades doncs, alegren el dia. I, de fet, aquesta magnífica conservació sobre el material orgànic que es plasma, per exemple, en objectes que són molt visuals, que són molt excepcionals, també s'emmarca també en una fantàstica conservació de tot el registre paleobotànic, que és una oportunitat magnífica per poder fer una bona lectura del que era el paisatge en aquest moment. Sí, el conjunt de la draga, jo crec que des de la meva perspectiva com a arqueobotànica, persona que està especialitzada en l'estudi de plantes vegetals, la veritat és que suposa un repte i una oportunitat única. No? Ens ha proporcionat una quantitat d'alegries inconmensurables. Penseu que el jaciment de la draga probablement és un dels contextos que millor tenim documentats pel que fa com era el seu entorn, quina era la composició del bosc, quines espècies hi creixien, tant animals com vegetals. I ho tenim representat no com en altres jaciments que generalment trobem carbons o potser que trobem pol·len, el tenim ben representat perquè aquí trobem tot. Tenim des de les fulles fins a les molses, fins als bolets, fins als fruits, fins a la fusta, absolutament tot el que hi havia en aquell bosc i que aquesta gent utilitzava. Llavors això ha implicat doncs, involucrar moltíssima gent per estudiar aquestes restes. Si la llista que tu has dit de persones que han participat en el catàleg li hem d'afegir tota la gent que ha treballat en estudi de restes vegetals de la draga, doncs es va allargant, no? Però sí que m'agradaria destacar que hi ha treballat des de el Ramon Buixó, Ramon López, el Francesc Burjacs, el Jordi Rebelles més recentment, l'Oriol López, bueno, segur que em deixo molta gent, Laura Caruso, Anna Frank, bueno, moltíssima gent, molts no estan aquí perquè estan dispersos pel món, el Ferran Antolín, gent que ha fet els seus estudis, tesis, treballs d'investigació i han aportat un coneixement molt exhaustiu de com era aquest entorn. Un entorn que sí que us puc dir, pels que no esteu més coneixedors de com era el paisatge neolític, que és bastant diferent del que tenim a l'actualitat. Un entorn dominat per les rouredes, un bosc caducifoli molt ben establert, un bosc de ribera on predominaven els llorers que ara la draga no hi són, estan a la banda de Porqueres, queda encara un relicte de lloreda, però que crec que és molt significatiu que està vinculada a aquesta lloreda neolítica, o sigui, té una llarga tradició. Aquest bosc tan ben constituït d'aquest neolític, el que hem pogut veure a partir de tots aquests estudis és que va rebre un impacte bastant considerable en quan arriben aquestes poblacions neolítiques. Impacte que marca, de fet, el que ha sigut després tota la història recent del planeta. No? És com els humans, la capacitat que hem tingut els humans de transformar aquest entorn, que això té aspectes positius perquè hem enriquit la biodiversitat en certa manera, però òbviament també té aspectes negatius. No? Per tant, les evidències que tenim sobre l'antropització són molt significatives, però jo també voldria destacar que també hem pogut documentar molt bé com aquestes persones que van viure a la draga van aprofitar aquest entorn, quins recursos van consumir per diferents finalitats, des de la producció, matèries primeres per produir instruments, però sobretot les plantes que van consumir com aliments. Aquí a la draga el que veiem és la incorporació de tota una sèrie d'elements a la dieta que venen de fora però que es combinen amb els que són autòctons i que això dona pas a el que són noves maneres de processar aliments, d'obtenir i processar aquests aliments. De fet, aquí el que veiem a la draga en aquesta manera com aprofiten aquests recursos alimentaris seria una mica també una petita revolució culinària, no? En certa manera. Sí, culinària i en tots els sentits, com el títol de l'exposició i del catàleg diu, la revolució neolítica, doncs intenta plasmar aquest gran canvi
que jo m'atreviria a dir que potser és el canvi més important que hi ha hagut a la història de l'humanitat, no? Aquests grups humans que arribats de proper Orient doncs, venen amb una nova manera d'alimentar-se, d'organitzar-se, i això provoca doncs, que aquesta nova manera d'alimentar-se, aquesta nova relació amb l'entorn, doncs, generi nous aliments, noves maneres d'organitzar-se, i a partir d'aquí, doncs, també a partir dels excedents que generen, noves maneres d'organitzar-se, noves maneres de relacionar-se els uns amb els altres, i que això, malauradament, doncs, ha anat generant diferències socials que algunes d'aquestes doncs, han tingut conseqüències molt, molt nefastes i han tingut fins i tot conflictes armats i així. Però sí que a nivell de l'alimentació, el que es referia a la Raquel, jo us recomanaria, als que no ho hàgiu pogut fer, doncs que si encara sou a temps de veure l'exposició o si no a través de l'e-book veiéssiu el vídeo il·lustratiu, no?, que parla el Ferran Adrià, un personatge molt conegut en el món de la gastronomia, i veieu com ell s'aproxima doncs, una mica a aquest fenomen i també com nosaltres ens hem aproximat, és a dir, des d'una ment analítica, i es permet veure doncs, com aquesta combinació de diferents productes, de diferents estris de cuina, de diferents tècniques, doncs, permet revolucionar la cuina de com era fins llavors. Fins llavors doncs, els grups havien estat castors-recol·lectors i bàsicament doncs, només es nodrien d'allò que agafaven de l'entorn sense gaire processat, només podien processar doncs, a nivell de la cuita mitjançant el foc o algunes tècniques una mica matusseres o així de conservació, com podia ser potser el salat o el fumat. En canvi, a partir d'aquest moment, doncs, la possibilitat doncs, de coure aliments a partir de ceràmiques, a partir de les grans llars de foc que muntem a la Draga, doncs, revoluciona una mica tot aquest panorama, no? La possibilitat d'amb les llavors de cereal processar-les, fer farina, tot això ens permet fer una revolució també dels ingredients que seran en molts casos una mica la base, salvant la diferència dels productes, doncs seran la base de la nostra cuina actual. En relació a això doncs, també ho hem vist, que a la Draga doncs, hi ha un gran nombre de fogars de diferents tipologies, alguns vinculats al processat de matèries i d'altres a processaments culinaris. I també doncs, aquests fogars estan estrictament vinculats a la manera d'organitzar-se dins del poblat, a la manera de viure, al tipus de vivendes que tenien i que ens reflecteix una mica com s'organitzaven dins l'assentament, un assentament de pagesos de fa 7.000 anys. Sí, un assentament que té a més la peculiaritat, que com totes aquestes societats neolítiques inicials, té que són els primers assentaments permanents que tenim documentats aquí en la península. És un assentament permanent, estan tot l'any visquent allà i això implica, òbviament, doncs, un esforç en acondicionar aquest espai. I això ho veiem en les construccions. Construccions de fusta, en la fase més antiga, i construccions on incorporen també la pedra en les fases més recents. L'estudi de les construccions de fusta, la veritat és que és una de les grans aportacions que fa el jaciment de la Draga al coneixement del Neolític Peninsular, perquè és l'únic jaciment on s'ha conservat aquesta fusta. Si heu visitat l'exposició, haureu vist que ja es fa molt d'esment de la importància de la fusteria pel que fa a la construcció de les cabanes. I voldria insistir sobre això pel fet de que tenim el que millor conservat tenim en aquestes construccions de fusta són els pilars. Aquests pilars, ara per ara, en tenim més d'un miler. Això vol dir un miler de roures, que és l'espècie més utilitzada, un miler de tronquets, troncs de diferents dimensions, d'aquest bosc tan maco, tan ben constituït que troba aquesta població, doncs van estassar aquest bosc per obtenir aquesta matèria primera i això va implicar doncs, una primera deforestació que té una senyal visible en els registres que tenim de paleoambientals d'aquests que us he explicat abans. Imagineu-vos l'extensió que devien obrir en aquests boscos per obtenir aquesta fusta. Hem excavat un 10% del jaciment aproximadament i hem trobat un miler de troncs, doncs podeu fer una projecció i veureu que en el període de temps ocupat doncs realment l'impacte antròpic sobre aquest entorn va ser considerable. Però a part de veure aquest procurament de la fusta per la construcció, el que hem vist a través de l'anàlisi d'aquestes fustes són les característiques d'aquestes cabanes, les dimensions possibles, les tècniques constructives, com utilitzaven els diferents elements vegetals, perquè aquí no tenien ni claus de ferro ni altres elements que permetessin fixar les construccions. No? Llavors ens ha portat molta informació sobre tot aquest
procés de construcció de les cabanes de fusta, que esperem que a més ens donarà moltes més informacions en el futur a partir d'estudis que estem encara continuant fent. Us deia, la fusta està molt ben documentada en els moments més antics, però no és l'únic element constructiu que s'utilitza. Us he dit que també s'utilitza els elements de pedra, no? Que són altres, per fer altre tipus de estructures. Sí, de fet, les primeres intervencions, les troballes eren unes troballes d'un jaciment, diguéssim, habitual en el context arqueològic de Catalunya, al costat de l'estany, però bàsicament eren fosses, forats, plens de pedra, de residus, de materials arqueològics de tot tipus. Apareixien també uns empedrats bastant grans, alguns relativament regulars que s'han interpretat que podien ser fins i tot uns sòcols, uns basaments d'algunes estructures, i també fogars on probablement serien focs culinaris, alguns d'ells, alguns més petits, alguns més grossos. Materials que aprofitaven del mateix entorn. Un dels materials que utilitzava més era el travertí, la roca, la pedra de Banyoles, que la recuperaven d'allà mateix, i de fet sabem perfectament que a la segona fase del poblat del Neolític de la Draga, alguna d'aquestes cabanes fetes amb fusta de roure, va ser l'espai aquest va ser amortitzat, perquè probablement aquell espai va quedar enfonsat, menys podrit, el que sigui, van tirar una gran quantitat de pedres i sobre d'aquella gran quantitat de pedres van fer com un tapís, com un paviment enorme, van fer fogars i probablement van construir cabanes per sobre. Dintre d'aquestes fosses o d'aquests fogars trobem materials de diferent procedència, trobem roques i materials, i de fet moltes vegades nosaltres ens denominem nosaltres mateixos quan excavem aquestes fosses com els escombriaires del passat, que a partir de les petites les escombriaries i fem una interpretació de com explotaven i com els recursos que tenien a l'entorn i les matèries que utilitzaven, i que veiem molt ben explicitades en les diferents produccions artesanals que trobem al jaciment. Sí, i a més que ens dona una idea de que són una societat que no està aïllada, és a dir, el fet de que siguin un assentament, un petit poblat de pagesos, no vol dir que només conreuin els camps del costat i visquin aïllats de les altres comunitats. A partir de l'estudi de totes aquestes produccions que anomenava Antoni, doncs podem veure com molts dels recursos que van explotar provenen de distàncies considerables, molts d'ells d'un entorn regional de 30-40 quilòmetres, però també hi ha algunes matèries que provenen de més de 100 quilòmetres de distància, el que vol dir doncs que aquesta gent ja sigui directament es desplaçava per anar les a buscar, o tenia contactes, compartia doncs, matèries, àrees d'explotació, tradicions tècniques amb societats veïnes. La Draga, un altre gran actiu que té, doncs, justament és aquest, l'estudi de les produccions artesanals, que gràcies al seu estat de conservació doncs, ens permet abordar aquest tema des d'una gran varietat de matèries primeres, ja siguin de fusta, de cistelleria, ja siguin elements amb petxina, amb os, amb banya, amb roques diferents, amb minerals, amb la qual cosa doncs, ens dona una gran font d'informació per saber quins eren els processos tècnics que treballaven aquesta gent, per saber doncs, una mica les eines que feien servir, on transformaven aquestes matèries i per què, sobretot per què ho feien tot això, quins eren els objectius, què volien produir i com utilitzaven. Així doncs, ens dona doncs, aquesta primera noció per aproximar-nos a el que seria l'especialització artesanal, aquesta primera especialització de tasques que trobem molt ben representada dins del poblat. Si bé doncs, cal dir que en relació a altres jaciments que puguin ser contemporanis al de la Draga, evidentment el fet més sorprenent i que ens permet doncs, una aproximació doncs, que altres jaciments no permeten és el treball de tot el que seria el processat de la fusta i de matèries vegetals que altres llocs no tenim, i amb el qual doncs, el treball de la fusta i dels estris de fusta doncs, és un element cabdal a la Draga. Però sens dubte, això per una persona que treballa sobre restes de fustes arqueològiques, us podeu imaginar l'impacte que va suposar que en Pep em truqués per telèfon a veure si podia analitzar un instrument de fusta de fa 7.000 anys, que quasi m'agafa un atac de cor, perquè jo llavors tenia pocs anys, molt menys que ara, per suposat, i tot just estava començant i deia, ostres, jo no seré capaç, ho destrossaré, això no ho toco, quina por, bueno, pànic, no?, de tocar aquell instrument i d'intentar identificar l'espècie i mostrejar-la sense deixar allà. Bueno, clar, aquest cobriment de cor, quan ja després de 1.000 postes ja us podeu imaginar que ja no el tinc, no? Però encara i així cada nova peça que surt és com un repte total perquè són coses molt úniques, molt especials. Penseu que la Draga ens ha proporcionat
per exemple, el primer arc neolític de tota Europa, un arc fet amb fusta de teix que ens representa la tradició de producció d'arcs que trobarem després a Europa amb, gairebé fins a l'actualitat. I aquí tenim el primer element d'aquestes característiques. Trobem pintes de boix per cardar les fibres, que també són idèntiques a les que se segueixen fent durant tota la història i fins a l'actualitat. El boix segueix sent la matèria primera que s'utilitza per fer les pintes. O sigui, allà hem pogut veure els orígens de moltes de les tradicions tècniques en fusteria i de producció d'instruments que han perdurat fins ara. I que, com que la fusta no es conserva a cap jaciment, doncs això no ho sabíem. Tot és una gran aportació que ha fet aquest jaciment. La variabilitat d'instruments que tenim és molt gran. Jo destacaria la quantitat d'instruments i la diversitat, que ens representa moltes tasques diverses, des de l'agricultura, la cacera, el treball culinari, el treball de les fibres. O sigui, tenim eines totalment de fusta o parcialment de fusta que ens eren moltes totalment desconegudes i que també ha sigut tot un repte poder saber per què servien. Repte que, per sort, hem tingut la fortuna de comptar en l'equip d'investigació d'un dels referents en el que és l'arqueologia experimental, i això ens ha donat molt de joc per poder assajar o poder contrastar les nostres hipòtesis sobre per què s'utilitzaven aquests, com es produïen i per què s'utilitzaven aquests objectes. En definitiva, el conjunt d'eines de fusta de la Draga ens dona una informació capdalt sobre la fusteria, els inicis de la tecnologia de la fusteria, però també ens aporta per tots els altres processos tècnics, per tot el conjunt d'instruments que per primera vegada apareixen en un context arqueològic aquí a la península Ibèrica. Com us deia, si no fos per el treball experimental que hem desenvolupat tots aquests anys i que crec que Antoni ens pot explicar molt millor, difícilment hauríem probablement pogut dir gaires més coses d'aquests instruments de fusta. Aquest cobriment d'acord que et va donar tu quan et van dir en Pep, Josep Terrús, anàlisi d'un material, a mi també, els primers anys de campanyes en el jaciment, al veure la diversitat de materials que apareixien, a la diversitat de materials que a més anaven encadenats, que s'estaven fent una fotografia dels processos, cosa que als especialistes ens interessa la tecnologia, les qüestions tecnològiques, funcionals, d'ús, de treball, etcètera, etcètera, doncs era una finestra fantàstica per poder plantejar tota una bateria d'experimentacions que portem fent pràcticament 20 anys, ben 20 anys, per poder conèixer amb molt detall com es treballaven i com s'utilitzaven aquestes eines. De fet, sempre havíem fet treballs experimentals amb en Xavi, per exemple, sobre qüestions de lític tallat, però mai ens havíem imaginat, per exemple, que a la Draga trobaríem el kit del tallador de sílex, amb les peces de sílex, que ens permetria fer un experiment per contrastar si realment allò era un kit de tallador de sílex que tenim exposat avui en una de les vitrines. O, per exemple, no ens podíem imaginar que trobaríem un esbós de fals. La Draga, la particularitat és que és un poblat, i en el poblat, un poblat de llarga durada, en el poblat veiem molt ben representat els que són els processos, les cadenes de les coses. Veiem objectes que estaven en procés d'elaboració, que s'han trencat, objectes que estaven a punt d'acabar-se i s'havien perdut, i tot això, doncs, amb una mirada analítica molt precisa, permet encadenar molt bé aquests processos i podem fer una interpretació. Evidentment, l'experimentació és una eina magnífica que hem utilitzat per diverses coses, però nosaltres creiem fermament que l'experimentació ens aporta moltíssimes qüestions de caràcter científic, però també moltíssimes qüestions en relació a la difusió i la divulgació del patrimoni. I hem treballat, fa poc vam fer un article sobre els aspectes que hem treballat amb experimentació, hem treballat en fabricació d'arts, en fabricació de fals, en fabricació de sílex, estris d'os, tèxtil, objectes d'ornament, per exemple, el treball que ara fa poc va defensar la Mònica Oliva a la seva tesi d'objectes d'ornaments, on també ella introdueix l'experimentació per conèixer quins són els processos d'elaboració d'uns objectes que des del nostre punt de vista és alguna cosa més enllà d'un objecte d'abillament sense més sentit.
Sí, queda clar la draga per la riquesa dels materials que tenen, que alguns s'escapen una mica del que serien produccions utilitàries o funcionals, i un d'aquests casos podria ser les peces d'ornament, en què es veu doncs, per la seva quantitat, per la seva diversitat, que no serien només peces d'ornament personal. Possiblement doncs, tinguessin a veure una mica amb la manera d'identificar-se la gent entre ells, o de reflectir un estatus, o de reflectir doncs, algun lligam amb d'altres grups, amb d'altres membres del poblat. És una hipòtesi sobre la que estem treballant ara i que penso que queda ben reflectida a l'exposició, i que doncs, també doncs, ens està donant aquesta idea, no? Doncs, com algunes produccions molt específiques, molt especialitzades, donen peu a pensar en que ja hi ha algunes classes, diferenciació social incipient, amb algunes classes que tenen treballs doncs, ja molt, molt específics, atorgats, tot i que pot haver-hi d'altres treballs que siguin compartits amb tothom, no? Amb la resta de gent. I això fa doncs, que doncs, dona peu a el que seria el darrer àmbit de l'exposició, en el que havíem anomenat de l'imaginació, de com ens imaginem aquesta societat, és a dir, abordar alguns aspectes de la reconstrucció, abordar alguns aspectes de l'estudi i de la interpretació arqueològica, doncs és relativament, no diré senzill, però sí més fàcil, per exemple, per abordar la subsistència, així és que no pas doncs, tot aquest món de les creences, tot aquest món de la representació de com eren la gent, de com ens els imaginem. I això és una mica el que hem intentat amb un projecte nou que heu pogut veure a l'exposició, doncs, on a partir de la realitat virtual hem intentat mostrar, posar, plasmar doncs, totes les hipòtesis que tenim sobre aquesta gent, el poblat, com eren ells físicament, i pensem que és un estri que té un gran potencial didàctic i pedagògic, i suposo que des de la universitat doncs, també hi veieu molt. Vosaltres creiem que és un estri no només divulgatiu, també pot ser útil per a la investigació, no? Però jo crec que l'esforç que s'ha fet de presentar aquesta recreació virtual ha sigut, potser m'està mal dir-ho, però ha sigut molt exitosa, no? Crec que ha sigut un resultat molt lloable, molt interessant, i que espero que podrà créixer, sobretot perquè no pretén ser un producte que només sigui per observar, sinó que pretén que la gent pugui interactuar, no? I d'això volem fer un producte de caràcter divulgatiu que bueno, encara no està finalitzat, però que seguirem treballant en els propers mesos. Aquesta recreació virtual enllaça una mica amb l'origen quan hem començat a parlar, no? D'aquest afany de divulgació dels nostres coneixements, o sigui, no quedar, que tot això no quedi per la comunitat científica, sinó que retorni a la societat, i això també s'ha fet esment les persones que ens han precedit aquí a la taula, i ha sigut la voluntat que ens ha empès a fer tot aquest projecte de realitat virtual, en realitat. Bueno, espero que hagueu pogut provar-lo, i si no, recomano que ho feu, és que encara no heu tingut l'oportunitat, i que si podeu ens doneu la vostra opinió. Sí, sí. No és per por una miqueta, si us sembla. Tot aquest esforç és un esforç, us puc dir que molt important, de molta gent, de moltes persones. Finalment, l'objectiu quin és? L'objectiu és generar coneixement. I aquest coneixement nosaltres el podem transmetre des de moltes línies de treball. Una línia de treball és aquest llibre, aquest catàleg que presentem avui, però altres línies són la mateixa exposició que es presenta al museu, l'exposició que és per a les sales permanents del Museu Arqueològic de Banyoles, l'equipament del Parc Olímpic de la Draga, que és una finestra molt útil d'aquests moments, on han passat en els últims anys més de 40.000 persones, no deixa de ser un equipament important ja per la ciutat de Banyoles, i que no deixa de ser una representació en definitiva, finalista d'aquest esforç que s'ha fet doncs, molta gent, des de la recerca més pura, des d'un laboratori, perquè després desgranant, estudiant, estirant, podem recuperar informació, aquest coneixement, treballar-lo i cuinar-lo de forma correcta des de la gent especialista, des dels museus, les institucions, els tècnics, etc., i generar uns productes que permetin socialitzar, en definitiva, el coneixement, que penso que finalment és la nostra responsabilitat. No, només volia agrair al museu l'oportunitat, al museu i al Departament de Cultura, i l'oportunitat de permetre'ns
participar d'aquesta exposició, que ha sigut una iniciativa fantàstica i que crec que el resultat és també molt bo i penso que molt interessant, que crec que tothom pot gaudir, fins i tot si no ets especialista en aquest període o en arqueologia. Llavors, vull agrair l'esforç que ha fet el museu en promoure aquesta exposició i el catàleg, i també vull agrair a l'Ajuntament de Banyoles, al Museu Arqueològic Comarcal de Banyoles, per tot el suport que han donat tots aquests anys a l'excavació. I a tots els participants del catàleg i gent que està per aquí, al públic, i que d'alguna manera ha estat involucrats en el jaciment, moltes gràcies per tots aquests anys de suport al projecte. I a tots vosaltres per assistir. Un poc assajat.